En el meu cas podríem dir que he après més el que és fora de les classes que dins. Què vaig fer? Jo fa 4 anys vaig voler dedicar-me a la fotografia, on el que era el món artístic en si, t'ajuntes amb fotògrafs, t'ajuntes amb gent del gremi, fas sortides i sense por, directament, si tens que preguntar, preguntes, com si anessis a classe i fos el teu propi professor. Estàs aprenent a la teva forma, a la teva manera i amb el teu temps, però estàs aprenent igual. Sobretot ara amb les tecnologies tens que si l'internet vas mirant coses, vas practicant a la teva forma, al teu temps, i penses, no tinc pressa, no m'he tret una carrera, però estic tenint molta feina. I jo realment la gent està valorant el que faig. No tothom té la capacitat de ser autodidacta, perquè tens que tindre aquesta empenta de dir ho vull fer i ho aconseguiré. Saber i tindre clar què és el que vols, perquè si tens la idea de vull dedicar-me a això i al cap de 6 mesos ho deixes estar, ja podràs tindre 50.000 idees al cap que mai arribaràs a res i t'estancaràs sempre. Qui és més professional? El que es treu una carrera de fotografia o el fet de la persona que ha sigut autodidacta i s'ha espavilat per si sol? Depèn de com t'hagis espavilat. Potser una persona en carrera ho ha sigut aprofitar més, s'ha pogut aprofitar i l'ha potenciat, i la que ha sigut autodidacta no ho ha aprofitat, igual que al revés. Si qui s'ha tret la carrera no l'aprofita, qui s'ha espavilat per si sol, sí. Depèn de la persona, això. Són dues formes d'aprendre totalment diferents. Les queda 1 minuto. ¡Silencio! Recogeré los trabajos en 30 segundos. ¡Silencio! ¡Silencio! Arribava a un punt que estaves a classe i et donava la sensació que perdies el temps. No es perd el temps, perquè deies, estic aprenent, però no era el mateix nivell o comoditat, saps? Te veies allà com estar per estar, de dir, estic aquí, sí, està bé, però no et senties a gust del tot, saps? Volies expressar-te més a la teva forma, i llavors vaig decidir de dir, ho deixo perquè fora al carrer estic tenint més resultats que el que és a classe, i més econòmic, lògicament. Jo crec que el problema que hi ha avui en dia en el sistema educatiu és que està molt escàs i que no tothom es pot adherir a ell. I, donat això, què hem de fer? Espavilar-nos per nosaltres mateixos. Si de veritat volem aprendre, ens espavilem i anem per la nostra pròpia compte. Està bé estudiar, per lo que si sempre tens l'oportunitat de treure't una carrera endavant, sempre te pot ajudar, però mai te garantirà tindre un futur de treball, mai. O sigui, potser tindrà més futur una persona que s'ha espavilat durant anys ella sola que una persona que s'ha tret la carrera. Tal com estan les coses, no és perdre el temps, però és jugar-se-la molt. Simplement és jugar-se-la. I quant de temps trigaràs a el que és trobar una feina? És patètic que els joves d'avui en dia no tinguem possibilitats per res, ni per treballar, ni per estudiar, i el que és en si formar-nos i tindrà el que és una visió de futur.